vagi ensumant, perquè és que es nota molta cosa. La mel d'aquestes herbes supos que serà de Menorca, perquè veient tot el Sí, més... evidentment. La mel és mel de romaní de dolçamà, que per jo és de les millors mels que hi ha a Menorca. Aquest és el de romaní. Sí, té l'aroma aquest balsàmic que tu me deies i la textura també és molt diferent, és molt més cremosa, és molt natural. Sí, ara noto aquell punt al romaní, el que notava aquell mentolat és més de l'herba de romaní. Supos que igual que les mandarines, la mel tampoc és algo que hi hagi... No, de fet, clar, li dèiem edició limitada perquè quan s'acaba l'anyada s'acaba. I la mel de romaní, a més, específic, és una mel que no és molt fàcil de trobar. Aquest any hem aconseguit 250 quilos, l'any que ve ja ho veurem. L'any que ve... Clar, perquè hi ha anys que el romaní és més aromàtic o hi ha anys que és menys aromàtic, també depèn de si plou, si fa sol, si... Això només es pot veure amb l'artesanal, és la diferència amb el que és industrial, que sempre és el mateix gust, el mateix aroma. Jo intento fer molta fe en el meu títol de licorera artesana. És un principi que tinc bastant marcat de tot el que no sigui artesanal no entra, perquè la qualitat és diferent i les textures, els aromes, tot es potencien d'una altra manera. Clar, totalment. M'agradaria molt provar les herbes, però trobo que totes tres no sé si arribaré a... No, a les semis, a veure si notes la diferència amb la sucre o la mel. A veure què t'assembla. 17 botànics d'alcohol, 5 setmanes... Sucre i molta paciència. Això és molt més subtil. Clar, la mel li potencia molt els aromes i aquestes tenen sucre i la sucre ens fa més estables, no ens fa tant... També has d'entendre... És molt subtil, és molt elegant, no? Es nota com molta elegància. També has d'entendre que aquest encara no ha estat en repòs dins bòtil. L'hem agafat directament del bidó, que fa una setmana que està encara en procés d'estabilització. Aquestes herbes són d'aquest estiu i ja és algo diferent. És molt curiós perquè la gent, si una herba de les que t'agrada molt la trobes tot d'una, però si una herba no t'agrada també la trobes tot d'una. Jo sempre entenc que els meus productes, bueno, tu que ets sommelier més que ningú ho sabrà, que t'entrin per la punta de la boca però que s'expandeixin fins quasi bé dins el coll. Exacte, notes el dolç, que te donin aquella profunditat. Tot l'aroma i el punt amarg que el manté, que fa que te tingui el record una estona en boca. Sí. El pi crec que sí que li dona aquesta amargor, perquè el pi de si és amarg. A més és curiós, perquè quan més l'olores, més coses hi trobes, no? No sembla que tota l'estona sigui el mateix aroma. I jo crec que també és una mica com el vi, que s'ha de ventilar i s'ha de deixar que hi ha coses que surten a primer moment i d'altres que surten més a poc a poc. Si me deixes provar el de mandarina? Sí, el de mandarina me faria il·lusió que el provessis, perquè a més, és un producte molt diferent del mercat. Sí que, a diferència de les herbes que tenen una graduació entre 28 i 21 graus, aquesta en té 34. És més potent, d'acord? És la segona anyada que feu. Jo l'any passat les vaig tastar. Exacte. Aquesta és la segona anyada que fem. És una mica diferent. Vull veure, a veure si trobo el mateix. És una mica diferent. És que fa l'aroma de la pell de la mandarina, però dolça. No és la pell de la mandarina amarga. Però no és embafosa, tampoc té aquell punt de sucre. No, és com un perfum. Que t'empatxa, sí. És cítrica, fa net. Te fa salivar, te fa salivera tot d'una. I al final igual, o sigui, el punt aquest que te fa llarg. Jo me'n recordo molt de sàvia meva que per Nadal feia un flam. Era un flam de mandarina amb licor de mandarina.
i era espectacular. I tenc aquest record de postre de quan era petita, perquè evidentment no mos deixaven beure licors, però Però el plat. el postre... Així vaig provar jo també a Sí, provar amb els Com iaios. sanís i aquestes coses, Sí, no? el moscatell, els vins així. Me sorprèn perquè has dit que té, 34 graus. però en nas no es nota, no t'embafa, o sigui, et deixa No. treure tots els aromes, en boca tampoc No, no és invasiu. està equilibrat, dient que és un licor per després de dinar, però que té tots els matisos. I a més és molt digestiu, tant les herbes com el licor de mandarina. És per pair, sí, Amb una bona conversa i un Sí, sí, sí. Moltes gràcies, Cristina, per tot. Gràcies Ha a sigut un plaer vosaltres conèixer Vinir Boy. i salut per molt d'anys. Salut, igual.